La veritat és que Everis aposta moltíssim pel talent jove. Hi ha una plantilla de becaris bastant àmplia i moltíssimes oportunitats per persones recent graduades, no? I al final creiem que a nivell d'iniciativa, de noves perspectives, no?, que poden aportar la gent jove, doncs és una altra visió, no? Jo crec que al final és l'empresa la que ha de proporcionar un espai, no?, i uns plans de carrera, una flexibilitat, tot un entorn que sigui propici perquè aquella persona s'acabi comprometent amb l'empresa a la que treballa. Llavors, aquí és on hem d'estar treballant per tal que la gent estigui a gust i es vulgui quedar molt de temps, no? Tenim tot un sistema de competències estructurat en funció dels perfils o de la carrera professional que ha de seguir cada persona. Llavors, entenem que el procés de selecció és per valors, però alhora lligat a aquestes competències. Per exemple, el treball en equip, la iniciativa, la flexibilitat, bona comunicació. Hi ha tota una sèrie de trets que són molt, molt importants a l'hora de treballar com a mínim a Everis.